Sarrià-Sant Gervasi és el districte amb més concentració escolar de Barcelona. Per això neix Kangoo, una iniciativa pensada per oferir més seguretat i autonomia a l'alumnat de Sarrià-Sant Gervasi i una major confiança a les famílies, a més de potenciar un model de transport saludable, sostenible i econòmic. Les parades de la xarxa de transport públic més properes a les escoles compten amb la presència d'un cooperant viari que, gràcies a la tecnologia NFC, avisa a les famílies de l'arribada dels nois i noies. També, dins de les escoles, l'alumnat acosta la targeta Kangoo al dispositiu mòbil i, de manera instantània, la família rep un missatge de confirmació. Per inscriure's en el programa Kangoo, només cal entrar al web kangoo-sarriasantgervasi.bsn.cat.